cançons, 500 cançons escollides només per la Rachel Arieff, que és l'animadora i creadora d'Anticaraoke, i per al DJ, que és el César, que també ens va ajudar molt a fer el reportatge. I bueno, veieu com ho vaig passar, així que mireu les imatges i ja veureu, ja veureu. Quina festassa. Estem a la sala Sidecar, on cada dilluns fan l'Anticaraoke. Segueix-me. Verdaderamente divertido. Decidí hacer algo totalmente distinto, que sea un show simpático, pero realmente un show excitante, rockero, donde la gente no sería castigada por perder los papeles, y lo llamaría Anticaraoke. Fa molt que vens a l'Anticaraoke? Durant un any porto, cada dilluns. És que pots desfassar-te de l'escenari, fer bogeries, que és el que fa tothom, fer una mica el pallasso. Muy buenas, soy Dan Glam y estoy aquí en el Anticaraoke un lunes más. Que no es la primera vez, seguro. No es la primera vez, no. Perdí el trabajo por venir aquí, me quedé sin excusa los martes y aquí estamos. Me encanta el Anticaraoke. I'm so happy, cause today Finlàndia, l'Anticaraoke. Mozambique! Mozambique! ¡Mira Mozambique! La gente ahora sabe que el nuevo sábado es el lunes en Barcelona.